El Nadal sempre trau el millor de les persones i per això mateix sempre és un bon moment perquè prenguen vida paraules com solidaritat, pau i unió. I des de Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València volem compartir amb vosaltres els recursos que vos ajudaran a donar vida a un Nadal que ressalte les tradicions i el vocabulari propi d'estes dates. Tenim un poquet de tot, podcast amb contes de Nadal molt nostres, vídeos per a repassar el lèxic valencià nadalenc i recopilatoris de Nadales versionades amb una gran varietat d'estils, targetes de Nadal i uns adhesius per a missatgeria instantània, així com un web didàctic, Donem l'Esguilando, que tracta dels nostres costums nadalencs. I per si sembla poc, també tenim cartes per als reis i minijocs en un web fet per uns tonyets molt especials. Com tot el que fem amb tonyets valencians. Celebrem un Nadal valencià en bona companyia, amb la nostra gent i a la nostra manera. Amb resiliència, joia i afecte. Bon Nadal!